Gràcies al Senyor jo tenia uns tios i uns cosins sobretot que tenien una bona finca entre el Fondó i Asp. Anava allí a passar els estius perquè meus pares no tenien xalet en la platja, en conseqüència m'ho passava també bomba, corrent per tots els camps d'aquestes dues poblacions agrícoles totalment, i ha sigut molt feliç. I precisament anava en un carro els diumenges engalonat al poble en carro a sentir la missa i tornàvem. I en conseqüència venia des de la feineta a la missa en carro i des de luego anava jo com si... Ha anat millor que en el cotxe que tinc jo. És a dir, anava més sofant jo dalt del carro. Sí, és curiós, sí. Viure totes aquestes facetes és, no sé, te dona una... No, te sents el que ha passat molta història, ha sigut molt ràpida, realment els últims, tu fíjate, te parlo dels últims 70 anys, han sigut vertiginosos en la velocitat que la societat ha progressat. I entonces és digno de loar que hagin assimilat perfectament aquest canvi brutal que ha hagut en la societat i en els costums espanyols. Sempre en el camp. Ja t'ha dit jo que meus pares no tenien playa, però havia un camp esplèndido en el Fondó i en Asp i me passava 3 mesos allí increïbles disfrutant de la naturalesa. Molt bé, molt bé. Una època que enyore demasiat. Tenia un encanto que és millor que anar en cotxe, t'ho asseguro. Què més t'he dit? Que jo m'ha prohibit ara, com ha pujat tant en avió, doncs nada, que era totes les setmanes a Espanya, a Madrid i a Barcelona, tots els mesos a Europa, cada 3 mesos a Amèrica. En conseqüència, estic cansat dels mils de vols que ha fet. I ara m'ha prohibit volar. Li tenia un poquet respecte, ara són demasiats els que circulem per el cel i preferís la terra, saps? I m'encanta anar a puestos així desconeguts, comarques naturals.